Moltes gràcies, senyor president. Senyor conseller, com vostè sap, la pregunta va referida sobre els dubtes que han generat les últimes mesures del govern central sobre el dret a l'assistència sanitària dels majors de 26 anys que encara no han cotitzat a la Seguretat Social. El passat diumenge, vostè va concedir una entrevista on va parlar d'aquest tema, perquè em permetrà que reformule la meva pregunta. I és que en aquesta entrevista vostè va qualificar de tonteria que es diga que los mayores de 26 años, sin trabajar y estudiar, tienen que justificar que carecen de ingresos. Una tontería que vostè diu que es una tontería en referencia a quan obtindre la targeta sanitaria. Entenc que això d'estudiar no té cap relació amb el tema, perquè estem parlant de cotitzacions a la Seguretat Social, però bueno. En la pregunta següent, vostè assegurava cada espanyol tindrà su aseguramiento propio i és el propi Instituto Nacional de Seguridad Social el que se lo comunicará a esos ciudadanos y les enviará su tarjeta. Ellos no van a tener que hacer nada. Y fins i tot va a posar vostè una data límit, de aquí a julio y con toda seguridad. Señor conseller, ¿té constància de que ja s'estiguen enviant aquestes targetes als majors de 26 anys sense cotització? Gràcies, senyor. La data límit en què l'han de rebre la posa vostè, en l'1 o el 31 de juliol? Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, presidente. Señoras y señores diputados, señor Ferri, como respuesta a su pregunta le tengo que decir que todas las personas mayores de 26 años, hayan o no trabajado y por tanto cotizado en la Seguridad Social, van a disfrutar de cobertura sanitaria tras la promulgación del Real Decreto 16 del año 2012 del 20 de abril. Tras las reuniones técnicas que hemos mantenido con los responsables del Ministerio de Sanidad, ha quedado claro que dichas personas mantienen su condición de asegurado como venía ocurriendo hasta el momento. Por tanto, debo rebatir de manera tajante todas las insinuaciones e interpretaciones sesgadas que se han vertido hasta el momento sobre este asunto. Muchas gracias. Señor conseller, entendrá usted que desitge que yo que usted diga en la entrevista y digo así, oui, siga una realidad. Que la sanidad siga realmente universal y que, per tant, els majors de 26 anys, hagen o no cotizat, tinguen ple accés a l'assistència sanitària. Perquè abans, quan complien 26 anys, només calia fer un canvi de carnet jove i ara sembla que s'han de renovar més coses. Però el que vostè deia i diu no és el que posa la llei i el que diu el BOE. Mire, l'article 3 de la llei 26 de 2003, modificat pel govern de Rajoy en abril, no deixa lloc a dubtes ni a tonteries. És ben clar. En l'apartat 1 diu que es garantirà l'assistència sanitària als assegurats, no als ciutadans. És un estudiant un assegurat? És un jove de més de 26 anys un assegurat si no ha cotitzat mai? En l'apartat 2 diu que els assegurats són treballadors, autònoms, pensionistes, aturats. Torna a no dir res dels majors de 26 anys. En l'apartat 3 diu que aquells que no estiguen contemplats en l'apartat 2 hauran d'acreditar tindre pocs recursos econòmics davant d'un treballador social. Això és el que diu la llei i no és cap tonteria com va dir vostè. Ara resulta que la llei no diu el que vostè declara en la notícia, en aquesta entrevista. Entendrà vostè el nerviosisme de molta gent que, segons la llei, es quedaran sense assistència sanitària perquè quan reclamen la seva targeta, el que val és el que diu la llei, el que diu el BOE, no el que diu vostè així o en una entrevista. Ens hem de refiar de la seva paraula? Pot un jove de més de 26 anys estar tranquil a tenor del que li acaba de llegir? En cap moment se'ls fa menció, i mire, jo, del que no està escrit i publicat en diaris oficials en forma de decrets o lleis, no em fie, i menys venint de vostès. Senyor conseller, com s'acredita aquesta falta d'ingressos? Quin període de temps passarà entre que se sol·licita la targeta, es demostra que un és pobre i s'obté aquesta targeta? Estaran els majors de 26 anys coberts durant aquest període o faran com a Galícia on només tenen assistència d'urgències? Hi haurà joves que superaran l'umbral d'ingressos que marcaran vostès però no cotitzen a la Seguretat Social, i això són casos com joves estudiants, becaris precaris, opositors i així un llarg etcètera. Quin serà aquest umbral que van a marcar vostès? Què passarà amb aquestes persones? Hauran de pagar-se l'atenció mèdica amb els seus salaris precaris? Senyor conseller, no m'ho ha dit vostè abans i li torno a preguntar, la data límit en què els majors de 26 anys rebran les targetes sanitàries la posen l'1 o el 31 de juliol? I és més, si en juliol no han rebut aquestes targetes, que vostè diu que rebran con tota seguretat en l'entrevista, pensa vostè deixar el càrrec? Res més i moltes gràcies. Gràcies, senyor Ferri. Senyor conseller, té la paraula. Gràcies, senyor president.
Señoras y señores diputados, señor Ferri, creo que es responsabilidad de este conseller, pero también de todos ustedes, ir más allá de una entrevista en un periódico para tomar las decisiones y todo lo que se expone aquí. Debería de leer el decreto 16/2012, debería de leer las declaraciones de la ministra de Sanidad, de la secretaria general en el Parlamento español y otras declaraciones que yo he hecho en otras ocasiones. Mire usted, todo español tiene derecho a la asistencia sanitaria. Todo español tiene derecho a la asistencia sanitaria. Segundo, yo no lo puedo repetir más veces, pero lo estoy repitiendo por enésima vez. Cada ciudadano está incluido en un modelo de aseguramiento, según el Real Decreto 16/2012, a diferencia de la anterior ley que existía en el Real Decreto, que se regía en el 1088 del año 89, donde si no se trabajaba, debería de declararse como declarante sin recursos. Cuando una persona no está incluida en el aseguramiento del progenitor o de la pareja, había un vacío legal en este país si no estaba dado de alta en la Seguridad Social, porque no disponía efectivamente de aseguramiento. Y a partir de ahora, cualquier ciudadano español va a disponer de aseguramiento independientemente de su condición laboral. Ahora todos estarán incluidos según el aseguramiento, ya sea por ingresos menores o si la renta es elevada, como en el caso de los rentistas, que también los hay, a través de convenios dispuestos para el uso. En la Comunidad Valenciana, ya desde hace tiempo, se realiza este tipo de convenios singulares en colectivos con ingresos, según el Decreto 149 del año 2009, como por ejemplo en colectivos de abogados, etcétera. Nadie tiene que solicitar ningún documento, ya que el Instituto Nacional de la Seguridad Social proporcionará la documentación oportuna, la tarjeta, antes de la entrada en vigor de la ley. Señor Ferri, hoy, a partir de este momento, decir que los mayores de 26 años y divorciados no van a tener asistencia sanitaria es faltar a la verdad. Provocar alarma innecesaria en la población, ese nerviosismo que algunos de ustedes se están tratando de provocar continuamente. No entiendo muy bien, no entiendo para nada cuál es el propósito del avance social de provocar esta alarma social. No sé qué valor se le puede dar a la sociedad de generar esta alarma social. No sé realmente qué se pretende, si se pretende hacer avanzar la sociedad o hacerla retrasar. Muchas gracias, señor Ferri.